Gairebé sobre el punt d'un quart de cinc de la tarda donem pas al nostre primer convidat d'avui. Es tracta del president de Pimec Comerç Tarragona i Província, el senyor Florenci Nieto, que passa un cop més pels estudis d'Altafulla Ràdio per analitzar l'actualitat i, en aquest cas, per començar parlant de la inflació a Catalunya, que ha marcat un nou rècord aquest mes de març després de registrar una variació interanual del 9,5% en l'índex de preus del consum. La pujada de preus arriba a les portes d'una Setmana Santa sense pràcticament restriccions després de dos anys de pandèmia i amb un sector de l'hostaleria que confia recuperar els nivells d'activitat previs a l'esclat de la Covid-19. Si bé els experts asseguren que la gent continuarà viatjant malgrat l'encariment dels carburants i l'energia, apunten que moltes persones reduiran, això sí, la despesa durant les vacances per adaptar-se a la situació actual. Florenci Nieto, molt bona tarda, benvingut. Bona tarda, molt ben trobat, gràcies a vosaltres. Quina lectura fa d'aquestes dades de la inflació que marquen aquest nou rècord històric a Catalunya i, a més, ho fan a les portes de la Setmana Santa, com ara dèiem? Bé, és el que hi ha, és la realitat amb la que ens trobem i no podem canviar el que és obvi, no? Sí que és realment alarmant que després d'haver patit una pandèmia tan important com la que hem viscut i després de viure una postpandèmia amb moltes il·lusions, moltes expectatives, vèiem a més que semblava que es visualitzava la llum al final del túnel, ens trobem també amb aquest gran problema de pujades desmesurades de les energies, no? Concretament de la llum, del gas i dels combustibles, no? Bé, això són punts que ataquen directament a la línia de flotació del comerç. Per què? Doncs perquè som qui més possiblement utilitzem l'energia, no? O sigui, des de gremis de pastissers, flaquers, etcètera, no? Cansaladers, xarcuters, carnissers, peixaters, etcètera. Tot això necessiten unes càmeres, uns frigorífics brutals que el consum fa que moltes vegades es puguin plantejar fins i tot si és o val la pena seguir mantenint obertes les portes dels seus comerços, no? Aquesta és una realitat que tenim al damunt de la taula. Igual que n'hi ha unes altres com, per exemple, els comerços més atacats i que més malament ho estan passant, no? A nivell de botigues d'alimentació o hostaleria o restauració, no? O inclús de serveis, que són els que més ho han patit, no? Clar, si diem que l'energia s'està pujant, és veritat, s'està pujant, però des de fa bastant de temps, no des d'ara. Aquí anava, jo li volia preguntar, es podia intuir aquesta crisi de la mateixa manera que la Covid-19 va agafar tothom desprevingut, tot i que potser s'hagués pogut gestionar d'una altra manera? Molts experts apuntaven que després de la recuperació de tot el que va significar la crisi de la bombolla immobiliària, que portem arrossegant des de fa més de 10 anys, ja se n'ensumava una altra. Aquesta ens ha agafat a peu canviat? Jo crec que una vegada més sí, perquè, com bé ha dit, jo crec que es podia haver fet una previsió, sobretot per als estaments oficials que més se n'ocupen d'aquestes coses i que tenen com a obligació preocupar-se per tots nosaltres, no? I sobretot de mantindre un alt nivell de l'economia circular o de la riquesa dels nostres pobles, no? Com són aquelles persones que ens representen cada 4 anys, que són els polítics, no? I, per tant, jo crec que igual que és un tema que s'estava... És a dir, estava passant a Espanya o a Catalunya o... Jo diria més aviat a nivell de nació, no? Perquè sempre estem parlant de Catalunya i això ens ha imposat una miqueta per la resta de la nació, no? Però igual que ens estava passant a nosaltres, també està passant en uns altres països d'Europa, no? El que passa és que l'afectació directa que han tingut altres països han sabut sortir molt millor que nosaltres, no? Inclús aquest dematí s'estava parlant que un país com Portugal, que tant Espanya com Portugal han sigut agafats per Europa per poder ser el baròmetre, no? L'analitzador, no? Del consum de l'energia i poder-ho portar d'aquí a un no-res a Europa. Vegem, per exemple, que a nivell d'índex de preus al consum a Espanya és moltíssim més elevat que el que ha afectat directament a Portugal. Per Portugal estem parlant d'un 5,4 o un 5,5%. A Espanya l'estem doblant, no? Arriba un moment que diem, bueno, realment, què és el que no s'està fent bé, no?
Mireu, l'augment de les energies s'està produint, com bé diu, des de fa ja uns mesos i això se'ns podia haver posat en alerta i haver fet una sèrie de previsions perquè, a més, ataquen directament el que és el rovell de l'ou del comerç, no? De l'empresari que més està invertint en el nostre sector, en els nostres pobles i que, a més, genera riquesa amb l'aparició d'altres elements a l'economia diària i quotidiana dels nostres pobles i ciutats, no? Però, clar, si parlem que de cada 10 botigues, 6 s'han vist obligades a tindre de pujar els preus, realment és que alguna cosa no està funcionant. Si a més diem que amb una campanya tan emblemàtica pel comerç a nivell general de tota Espanya, quan arriba la temporalitat del Nadal, després dels Nadals, no? Les rebaixes de tota la vida, que són les que justifiquen més del 30% de la facturació de tot un any del comerç després d'haver viscut tot el que hem viscut. Diem que no podem abaixar els preus, és a dir, no podem fer rebaixes dintre de les rebaixes. Mm-hmm. El tema és preocupant. Estem enviant molts missatges, però que realment no es llegeixen, no es volen llegir. La gent no està per això, no la gent. Qui realment hauria d'estar per això és la classe política. I no estan per això. No sé què és exactament el que tenen al cap i el que més els hi preocupa, però jo personalment em preocuparia molt de tot aquell teixit associatiu, empresarial, productiu, que fa que jo pugui cobrar a final de mes, no? Ells no, ells sembla ser que estan per unes altres coses i realment això el que està generant és un grau d'empobriment a nivell global de tota la Terra, algú més que considerable. Com es tradueixen aquestes xifres a nivell de Camp de Tarragona o a nivell de demarcació? No sé si en disposen. Vostès parlava de 6 de cada 10 establiments en el conjunt de l'Estat que s'havien vist obligats a incrementar els preus precisament pel que significa l'encariment també dels costos tant de producció com de matèries primeres com de carburants. Efectivament. Bé, diguem que aquests 6 de cada 10 és una mitja general de tota Catalunya. Per tant, hem tingut també la consideració del Camp de Tarragona. És a dir, en molts indrets això superarà el 6, és a dir, hi haurà més d'un 62%, que és la xifra real que dona com a resultat globalitzat, i en uns altres doncs serà 5,90%. D'acord? Per tant, Tarragona també té a veure amb aquestes xifres i la veritat és que són impressionantment sorprenents, no? I a més, són molt preocupants. No solament això. Això ve, com bé hem dit abans, ve però els preus desproporcionats pujats a nivell, a més, jo diria que butxornós, és a dir, molt preocupant d'aquesta pujada insostenible dels preus de les energies, que a més s'han vist agreujats per lo que ja sabem, no? Per aquesta guerra geopolítica d'aquest sinvergüenza que es diu Putin i que ha volgut envair al segle XXI Ucraïna, no? Bé, sí que té realment algo que veure, molt a veure, però com vostè ha dit, no? Hem vist una trajectòria. Podíem haver posat abans les línies vermelles. Podíem haver fet abans les previsions, no? Podíem haver lluitat contra aquesta realitat i al mateix temps poder haver afavorit abans amb els nostres empresaris que tant es deixen cada dia amb els seus negocis i tant inverteixen. I en aquestes alçades, què és el que es pot fer? Ara fa uns quants dies escoltàvem també la veu dels sindicats com clamaven al cel que tot això passés en un moment en què hi ha el govern més progressista de la història a l'Estat, l'executiu de Pedro Sánchez. De moment, el que li han vist fer és una baixada de 20 cèntims, per exemple, en el preu dels carburants. Bé, jo parlar concretament del senyor Sánchez no ho faré perquè mentre dugui la insígnia de Pimec no puc fer-ho. Nosaltres no podem atacar la classe política perquè encara que siguem malpensats, no volem realment posicionar-nos dient que ho fan expressament. No. El que passa és que aquests 20 cèntims, per exemple, que s'han baixat en els combustibles, siguem realistes, què és el que s'ha fet des del govern? Els 15 cèntims els ha baixat el govern i els 5 cèntims els han baixat les petroleres, no? Quan realment, si s'abaixa,
15 cèntims per part del govern, qui realment està suportant aquesta baixada de 15 cèntims som nosaltres. És a dir, som tots els espanyols que contribuïm a pagar els impostos. Sisplau, no enganyem a la ciutadania. Senyors ministres, senyora primera vicepresidenta del govern d'Espanya, que no som idiotes, que ens donem compte del que feu i del que dieu. Els 15 cèntims, si haguessin sigut baixats per les petroleres, segurament haguéssim acceptat de molt millor grau que no baixar 15 cèntims al govern i 5 cèntims les petroleres. Què passa? Que és que les petroleres pobretes no guanyen suficients diners i necessiten guanyar encara més per justificar encara moltes més coses? Aquesta pregunta no me l'heu de fer a mi, però jo dic, sincerament, és una indignació generalitzada per part de la ciutadania que no està en absolut d'acord. Però no oblidem una cosa, que falta menys d'un any o un any just o un any i alguna cosa per les properes eleccions. Després es començaran a perdre els sombreros i els barrets per fer bestieses per tal de justificar lo injustificable. I jo crec que això es pot començar a fer des del quilòmetre zero, des del dia després d'haver guanyat les eleccions i haver lluitat per un teixit empresarial que ho necessita de debò i que està enviant a l'SOS des de fa molt de temps i ningú l'està escoltant. Què passa a partir d'ara, quan, per exemple, ja hi ha més d'un 50% de les petites, mitjanes, empreses, autònoms de la demarcació de Tarragona que han tingut problemes a l'hora de poder-se abastir de tot el que al final acaben oferint, siguin uns serveis o siguin uns productes? Bé, és una molt bona pregunta i m'agradaria també, si voleu, contestar amb aquesta pregunta dient senzillament 700 milions de ciutadans del globo, de la Terra, viuen menys d'1,62 euros diaris. 700 milions de persones. Dels polítics depèn que aquesta xifra no vagi creixent. Per tant, és important que prenem mesures el més aviat possible. També és molt important que sapiguem que cada vegada els rics són molt més rics i els pobres són molt més pobres. Bé, efectivament el comerç ho està passant molt malament. Estan tenint problemes importants per poder accedir a productes de primera necessitat, matèries primes que són necessàries per la producció dels seus productes que després venen a les famílies, a nosaltres, als usuaris. No? No parlem del gran problema que tenim afegit amb el món de la farina. S'està parlant de que hi hauran pujades, i hi ha pujades, hi hauran encara més pujades. Aquestes pujades venen ocasionades per la desproporcional pujada, com hem dit, de les energies, que entre alguns comerciants paguen el 10% més i uns altres més del 50% de la factura. Són costos absolutament imprevistos i que, per molt que vulguin fer miracles, és impossible de suportar-los i per aquest motiu s'han de pujar els preus. Preus que afecten directament a la bossa de la compra i preus que afecten directament a l'índex de preus del consum que va pujant cada vegada més. No? Per tant, cada vegada ens estem enfortint en la nostra pobresa constant i escalant llocs que no ens corresponen, no? I que correspondrien entendre-ho amb altres nacions, però que nosaltres ens estem posant la medalla cada vegada més. No? Clar, hi ha problemes no solament de farina, hi ha problemes de transport, transport internacional i nacional de mercaderies, mercaderies que venen de països d'ultramar i que, evidentment, ens afecten. Per què ens afecta? I per què hem de pujar el preu? Perquè si un contenidor de 20 peus costava fa poc portar-lo des d'Estats Units aquí, doncs 1.500, 1.400, 1.600, 1.800 euros, avui dia ens està costant 14.800 euros. O sigui, poques bromes. Clar, lògicament, si tot això ho posem amb la mateixa, en el mateix lloc, vull dir, la balança se'ns en va brutalment cap a una sola direcció. Per tant, què és el que hauríem de fer? Bé, s'haurien de començar a aplicar mesures urgentíssimes perquè puguin afectar positivament amb tots aquests problemes que estem comentant. No oblidem que el que s'apugin els preus a les botigues afecten directament a les nostres pròpies butxaques, perquè nosaltres necessitem comprar tots aquests productes per poder-los portar a casa i poder-los gaudir amb la resta dels membres de la família, incloent els nens, els nadons, els avis, etc. I, per tant, és un brutal atac directament contra nosaltres. La despesa es reduirà.
Bueno, hi ha una baixada considerable del consum, molt considerable, però és lògic que hi hagi aquesta baixada de consum donada les circumstàncies. També les butxaques de les persones són les que són i cada un i cada família és cada vegada més responsable de que si en té 10 no se pot gastar 12 i si en té 10 n'ha de gastar 8. I si abans amb 10 gastava 8, avui en dia potser amb 10 no arriba 8, amb 10 ha d'arribar 6. No? Per què? Perquè el preu ve a representar la mateixa paritat. No? Per tant, és un problema important que per algú tenim els nostres polítics i els nostres economistes que hauríem de sentar-nos, treballar, pactar i buscar mesures que apoyin directament la inversió i el consum i a les famílies directament i cada dia. Amb tot aquest panorama, es pot afirmar o es pot dir o defensar que la Setmana Santa d'enguany serà millor que la del 2021? Bueno, si anem per part, sí. M'explico. Jo crec que serà millor que la d'altres anys perquè hi ha un fet que indubtablement és veritat. Nosaltres exigim, necessitem, però necessitem igual que l'oxigen que respirem cada dia per viure, la retrobada amb la normalitat més absoluta. És a dir, hem tingut masses atacs i no podem durant massa temps veure el got d'aigua mig buit. L'hem de començar a veure una miqueta més mig ple. No? I això és necessari, inclús per al nostre humor, la nostra motivació, la nostra vida del dia a dia. No? Per això, si a més ens mirem i observem les xifres de les reserves hoteleres i les reserves de càmpings, ens donen aquesta alegria. No? És efectivament, tindrem possiblement els mateixos visitants que abans de la pandèmia, que això ja és molt positiu, però, per una altra banda, estarem expectants a veure si realment el consum baixarà i aquest consum no serà diametralment igual al que hi havia en l'any 2019. No? Per tant, bé, hem d'estar expectants i mirant a veure realment què és el que passa, però que sí és important que la gent vingui, perquè això dona pas, com ja sabem, la Setmana Santa és la porta d'entrada a l'estiu i si la Setmana Santa és positiva, a l'estiu encara ho serà més. No? Amb el permís d'alguns beneits, que sembla que tinguin sabates per cervell, però en principi, m'estic referint al Putin i als seus sequaces, però en principi jo crec que si Déu vol i aquesta Setmana Santa ens visiten molts turistes, jo crec que a l'estiu tornarem a mirar amb optimisme aquestes xifres que tant necessitem. No? No oblidem que hem sigut el segon país més important del món en turisme, molt tocar amb el primer lloc que era França, no? I que hem sigut durant diversos anys seguits el segon del món, no? Per tant, bé, jo crec que si ens posem amb aquesta xifra una altra vegada, jo crec que les coses començaran a veure d'alguna manera molt més positiva i podrem possiblement recuperar o autoreinventar-nos per trobar solucions que els nostres polítics no són capaços de trobar-nos. No? És important això, eh? Pensar en clau positiva, mirar-se les coses amb optimisme, perquè si no l'estat anímic també influeix moltíssim, més enllà de la realitat que ens arribi amb aquest increment doncs, de l'índex de preu del consum, aquesta inflació disparada que repassàvem tot just començar el programa. Senyor Nieto, si m'ho permet, li preguntaré per d'altres qüestions que ens afecten també com a territori. De fet, fa un parell de dies que ens visitava el portaveu de la plataforma Mercaderies per l'Interior i va explicar en aquest espai que els trens de mercaderies haurien de poder circular per la via de l'AVE mentre no es construeixi una via segregada específica per ells i d'aquesta manera poder alliberar el que és el tercer fil per la costa. Una proposta que ja ha estat traslladada de manera informal al nou secretari general d'Infraestructures del govern espanyol, que d'entrada es va mostrar escèptic. Tot just la setmana passada, Mercaderies per l'Interior, amb més de 1.500 adhesions, va rebre el suport explícit de les cambres de comerç, les patronals, l'Associació Empresarial Química de Tarragona i també el port de Tarragona a l'hora de fer aquest plantejament. Es pot ser optimista en aquest sentit quan hi ha moltes veus que fa molts anys que criden que aquestes mercaderies passin precisament per l'interior, per zones poc poblades i que influeixin poc en el principal motor o un dels principals motors econòmics com és el turisme a casa nostra? Bé, jo crec que, com ha dit, l'optimisme no el podem perdre. Hem de ser sempre positius. I aquesta pregunta l'hem fet amb molt d'optimisme. Molts de nosaltres sabem que aquesta pregunta possiblement no tindrà la resposta que tots voldríem tindre,
però no per culpa nostra, sinó per les circumstàncies que es veuen d'una altra manera des del govern central i perquè, a més, crec que tenen altres interessos que donen més prioritat que en el nostre. No? Diguem que l'economia del nostre país, o la part més important de l'economia del nostre país, passa per el tercer fil, passa per tot el que és la cornisa mediterrània, sens dubte, això ho sap tothom, encara que no n'entenguin d'economia, i per suposat saben que per respectar la façana turística que tenim en el nostre país, que és un dels primers, és el primer inversor que ens visita cada any i és el que més diners deixa a les nostres butxaques, jo crec que hauria de ser prioritari que temporalment i fins que això se solucioni, seria una excel·lent solució que nosaltres no ens la volem fer ningú nostre, perquè inclús estaríem i entendríem que això se la fes seva el govern si acceptés aquesta proposta que se li fa de que les mercaderies per l'interior poguessin anar al costat de l'alta velocitat per poder solucionar el gravíssim problema que tenim en aquest moment aquí a la costa. I ja que parlem d'infraestructures, li vull preguntar també per la que és una de les notícies de la jornada, l'explicàvem avui en començar el programa, que és que l'Estat ha anunciat que construirà un quart carril per sentit a l'AP-7 entre el Vendrell i el Papiol. L'executiu, d'aquesta manera, deixa de banda aquella proposta que hi havia de poder travessar el Penedès amb la B40. Què en pensa? Bueno, per mi és una gratíssima alegria, perquè lo important és que es vagin solucionant problemes conjunturals que tenim, no? I que, a més a més, cada vegada són més importants. No oblidem una cosa. L'autopista P7, quan es va treure el peatge, doncs, bueno, va ser una gran satisfacció per tots nosaltres i una gran alegria per nosaltres. No oblidem que per aquí passen no centenars de vehicles privats, sinó també transports. No? Vull dir, és un dels primers punts que concentra més camions de tota Catalunya i un dels més importants d'Espanya. Per tant, és molt important. No? Clar, què passa? Que si a més hi ha massa aglomeració de vehicles, el que succeeix és que cada vegada hi ha més despesa de combustible, hi ha més contaminació atmosfèrica, etcètera, etcètera. Per tant, tothom volem agafar una via ràpida per anar més ràpid, no? I per guanyar temps. No, no l'agafem per poder passar hores i llegir, no? I llegir-nos el diari o un llibre, no? Mentre esperem. Per tant, benvinguda sigui aquesta notícia, n'hi ha nosaltres, com la que ha dit vostè, però en principi ho donem per positiu i ojalà es faci el més aviat possible. Senyor Nieto, no ens podrem allargar gaire més. Passen 5 minuts del punt de 4:45 de la tarda, però escolti, jo avui he sabut que precisament es coneixen i tenen uns lligams estrets de relació amb la nostra analista precisament dels dijous, amb qui cada setmana comentem l'actualitat. Es tracta de la periodista i escriptora Núria Gómez. Em penso que comparteixen taules de Rotary. Sí, efectivament. Estem els dos, bueno, és un gran plaer per mi, perquè és un honor formar part d'un Rotary, és donar-ho tot a canvi de res, per totes les persones necessitades. I la Núria fa una molt bona feina al Rotary Club Baix Penedès, perquè a més és la macero, no? La maestra, cerimònia, maestra rotària de cerimònies. No? Per tant, a part d'això, la conec, és una gran persona, està fent una molt bona feina a nivell polític i, a més, amb una responsabilitat. I jo, pues, lògicament, com no podia ser d'una altra manera, pues, la saludo, li envio una forta abraçada, li dic que segueixi i que té tot el nostre suport, el nostre reconeixement i que passi una extraordinària i bona Setmana Santa. La tenim precisament a l'altra banda del fil telefònic. Núria Gómez, molt bona tarda, benvinguda, com estàs? Hola, bona tarda, bueno, molt feliç avui. Això de poder parlar així en viu en directe amb l'amic i president del meu club, el Florenci, encantada. Hola, bona tarda, Florenci, què tal? Bona tarda, Núria. Un plaer i una abraçada molt forta, de veritat. Gràcies, igualment per tu. Bona setmana, Santa.
president de Pimec Comerç Tarragona i Província. Gràcies un cop més per fer confiança al carrer Major de les Ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. Ens quedem amb l'optimisme, malgrat de vegades costi de trobar una miqueta. A veure si la propera vegada que parlem podem dir que hem remuntat aquestes dades que ara mateix ens tenen un pèl preocupats. Moltíssimes gràcies sempre a vosaltres. Felicitats per la feina que esteu fent, que és fantàstica. I gràcies per fer arribar la notícia sempre en tots i en el seu moment necessari i oportú. Gràcies a tots. Que vagi molt bé. Bona tarda. Adéu.